La tos és un mecanisme de defensa de l'organisme que té com a objectiu protegir les vies respiratòries. Hi ha dos tipus de tos, la tos seca i la tos productiva. La tos seca és la que ens dona picor de coll i no hi ha mucositat. I la tos productiva és la que produeix expectoració i ajuda a expulsar el moc que tenim en els bronquis o en el coll. Com la combatrem? Doncs en el cas de la tos seca prendrem xarops o pastilles amb un principi actiu que inhibeix la tos a nivell central. Però en el cas de la tos productiva no podem fer servir aquests antitussius, perquè la tos ens ajuda a expulsar el moc. Llavors, en aquest cas, el que hem de prendre és mucolítics o expectorants que ens ajuden a fluidificar el moc i expulsar-lo de l'organisme. També recordeu que la ingesta abundant de líquids, mantenir la humitat ambiental al voltant del 40% i dormir una mica incorporats ens ajudaran a combatre-la.